Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Sergi. Bona nit, Txell. Avui, a l'espai de l'entrevista, tindrem amb nosaltres a Núria Noguera, de l'entitat ISOM, una associació que treballa per la inclusió de persones amb diversitat funcional. Comencem, però, fent un cop d'ull al sumari. Aquest dimecres s'ha celebrat l'últim ple de l'actual mandat. Dissabte al migdia es constituirà el nou Ajuntament. El consistori comptarà amb 11 regidors nous. La Coral ha fet aquest cap de setmana els dos concerts del seu centenari a l'Església de Santa Maria. Aquests dos concerts posen el punt i final a l'agenda d'activitats per commemorar aquests 100 anys d'història. Ràdio Televisió Cardedeu fa 35 anys. Va ser la primera televisió del món en emetre íntegrament en català, abans fins i tot que TV3. Aquest dimecres s'ha celebrat l'últim ple de l'actual Ajuntament i dissabte al matí serà el torn d'11 cares noves. Abans, però, fem un cop d'ull a les impressions que s'emporten del seu pas pel consistori als regidors que no repetiran com a càrrecs electes. Poc més d'un minut és el temps que ha durat l'últim ple d'aquest mandat per aprovar les actes pendents. Des de Ràdio Televisió Cardedeu hem parlat amb regidors que no continuen a partir de dissabte. Aquestes són les valoracions dels que han estat presents en aquesta sessió i s'hi han avingut a fer-ho. Jo, en tot cas, puc col·laborar amb els companys perquè hi ha una relació d'amistat, però no em dedicaré més a la política. Ja en el passat vaig estar aquí doncs, a la primera legislatura democràtica, ara les dues últimes, i ja n'hi ha prou. Per mi ja n'hi ha prou. He fet el que he pogut, el que millor hi s'ha pogut fer, amb encerts i desencerts, i penso que tots tenim un moment que les coses s'han d'acabar, i per mi ja s'ha acabat. Torno al 100% de la jornada a l'institut, però això no vol dir que deixi la política com a tal, jo continuo dintre del partit, i de fet bueno, pues estarem una mica des de darrere els tres regidors que hem tret, pues donant una mica de suport, ajudant a preparar alguns temes, pues a debatre, a mirar com s'han d'enfocar les coses i a treballar una mica allà de cara a què és el que volem continuar fent a Cardedeu i quin ha de ser el futur, tant per Convergència com per Cardedeu, perquè nosaltres tenim un model de poble en el que creiem i creiem que encara és un model vàlid. Bé, a partir d'ara jo estava a la llista com a regidor en el número 5, evidentment no he sortit, estic aquí, continuaré a l'espera de com es desenvolupa tot, continuaré vinculat evidentment al partit, crec que és un moment que ens toca reflexionar i analitzar el per què hem arribat aquí després d'entendre, en el meu cas concret, que crec que s'ha fet una bona feina, i després de les reflexions caldrà prendre decisions i en funció d'això veurem a veure com evoluciona tot. Per una persona que més o menys s'ha dedicat a qüestions relacionades amb la política, dedicar-se a la vida municipal, ser regidor del teu ajuntament, doncs és la cosa més important que hi ha, perquè estàs molt proper a la gent i pots fer moltes coses, però també aprendre'n moltes. Mentre vaig estar al govern va ser molt engrescador. Bueno, ha estat una etapa molt, molt productiva, penso, i molt, molt bonica, treballant per Cardedeu. Els quatre següents van ser també molt interessants pel que fa a estar a l'oposició, que és tota una experiència també, igual que el primer govern és una gran experiència, el segon també ho és, a l'oposició. Penso que vam fer una molt bona oposició i aquests darrers quatre han estat decebedors, han estat molt durs, ha sigut molt difícil treballar i bueno, tot això pretenc marxar amb un bon sabor de boca. Durs, frustrants en alguns moments, perquè el fet d'estar a l'oposició doncs, a vegades és frustrant, però bueno, he après molt, he conegut gent, he participat d'una vida del poble que no coneixia i surto força content després de 8 anys, déu-n'hi-do el que hem après. Hem resolt moltes coses, altres hem deixat pendents, altres queden en marxa encara i en queden temes importants encara per resoldre, per acabar de parlar. I bé, un honor en tot cas i molt interessat i molt encuriosit de com serà el futur i de com continuaran els meus companys de consistori la tasca de govern aquí a Cardedeu, que sembla apassionant, no?, el futur que s'obre aquí al poble. Penso que deixo un bon equip, un molt bon equip, el govern de Cardedeu, faran una feina excel·lent, extraordinària, estic convençut, i per part meva jo continuaré
com un mes, com sempre he fet durant fa una colla d'anys, ajudant en tot el que faci falta. Ells ho saben i estaré al seu costat pel que calgui. I si ara us ensenyàvem les cares que deixen l'Ajuntament de Cardedeu, fem ara un repàs a les noves cares que formaran part del consistori a partir d'aquest dissabte. Esquerra Republicana compta amb un equip renovat. Comencem pel seu cap de llista, l'advocat Enric Oliver. Empentat pel procés sobiranista, Oliver va decidir que era el moment d'implicar-se en la política. A ell el segueix Joan Masferrer. Aquest enginyer en telecomunicacions ja havia estat regidor en dos mandats i va ser alcalde de Cardedeu entre el 2007 i el 2008, gràcies a un pacte de govern entre ERC i CiU. A les files d'Esquerra el segueix Núria Hernández, treballadora els últims anys de promoció econòmica a l'Ajuntament de Barberà. Hi trobem també Rafael Cavalleria, immers laboralment a Relacions Internacionals de la Generalitat. Tanca ERC Isabel Sallés, que ha estat durant molts anys treballant a serveis socials de l'Ajuntament de Cardedeu. Moltes cares noves també entre els regidors de la CUP. Entre ells, el sociòleg especialitzat en polítiques públiques, Benet Fuster, vinculat a moviments socials com la campanya contra el quart cinturó. També hi trobem Laia Muñoz, implicada en projectes d'integració amb persones no vingudes a Barcelona. Marta Cordomí, regidora de l'Ajuntament des de l'any 2010, treballa en l'àmbit cultural i del lleure. A nivell associatiu, Cordomí ha estat implicada en el Garito i l'Escallot i més recentment en el PAM, el Festival de Poesia Manta. Finalment, Ugluquetti és treballador públic al Servei d'Ocupació de Catalunya i activista en moviments socials. Per Convergència i Unió hi trobem en primer lloc a Calamant de Vila. Després de 7 anys al capdavant de l'Ajuntament i encara en aquest mandat des de l'oposició, Vila tornarà de nou a la seva plaça de mestre. Míriam Nogueres és la cara nova d'aquesta formació. Més enllà de la seva feina en el sector tèxtil, és tertuliana a Barcelona Televisió i al Punt Avui i forma part de l'ANC, la campanya No Vull Pagar i el Cercle Català de Negocis. Per Carme Mallorques, líder d'Unió Democràtica de Catalunya Cardedeu, aquest serà el seu tercer mandat al consistori. En el PSC hi trobem Ramon Hurtado, treballador a Aigües del Ter Llobregat i vinculat al Futbol Club Cardedeu. Aquest serà el seu tercer mandat com a regidor de l'Ajuntament de Cardedeu. Acompanyen a Hurtado dues cares noves. Per una banda, Glòria Pasqual, col·laboradora de la Fira de Sant Isidre i de l'Associació de Veïns de l'Estalvi. Josep Quesada serà el tercer regidor del PSC. Actualment és director de Serveis Territorials de l'Ajuntament de Mollet. Per Gent pel Canvi hi trobem a Jordi Abad, dedicat al món de la formació ocupacional i serveis socials, dirigeix també la Bodega dels Estalvis. Aquest serà el seu segon mandat a l'Ajuntament de Cardedeu. Finalment, hi trobem el Partit Popular, que es queda amb un únic regidor. L'agent comercial, Jaume Gelada, serà el càrrec electe d'aquesta formació. A veure... Les reunions entre Esquerra i la CUP per formar govern a Cardedeu donen els seus fruits i es preveu una entesa entre les dues formacions. Després de dues reunions aquesta setmana, hauran de tancar les prioritats els propers 4 anys i acordar com es repartiran el govern. La proposta d'Esquerra Republicana per formar govern amb la CUP a Cardedeu avança. Després de dues reunions la setmana passada per estudiar les prioritats dels respectius programes electorals, les dues formacions consideren que el grau de coincidència és important i que és viable tirar endavant un projecte comú. I creiem doncs, que anar avançant en aquesta línia aquests propers dies és bo, no? Per veure que realment doncs, hi ha una trama, un tramat de projectes i d'idees i d'ideari i de filosofia doncs, que és compartida i que per tant doncs, pot ser la base d'un futur govern. Òbviament després tocarà parlar d'organització, tocarà parlar doncs, una mica de com s'orquestra aquest govern ja amb la pròpia organització municipal. La idea és que pot ser abans del 13 i que hauria de ser, i que estaria bé que fos abans del 13, però no és una condició. Vull dir, tampoc és una condició que ens, almenys a la CUP, no és una de les condicions que posem sobre la taula, sinó que l'acord es tanqui amb garanties. Desenvolupar un pla local d'habitatge, augmentar els recursos de les polítiques socials o prioritzar la tèxtil RACE com a espai de la vida associativa de Cardedeu són algunes de les propostes que entrarien dins d'aquest pacte de govern. De fet, en un exercici de transparència, les dues formacions pengen periòdicament a internet les actes d'aquestes reunions. Com es poden...
Coincidint amb la setmana dels horaris, aquest dimecres s'ha celebrat a Cardedeu una taula rodona per discutir la necessitat de canviar els hàbits culturals. Els seus objectius, avançar l'hora dels àpats i finalitzar abans la jornada laboral per incrementar així la productivitat. Per canviar els horaris als que estem acostumats, és necessària la implicació de tots els agents socials. És per això que la taula rodona d'aquest dimecres al CQK ha comptat amb la presència de representants del comerç i la indústria, de la cultura i l'educació, i també de l'administració i partits polítics. El consens sobre la necessitat d'aquesta reforma horària ha estat general, tot i que hi havia també interrogants quan es confrontava amb el dia a dia. Fabián Mohedano, promotor de la iniciativa per la reforma horària, ens exposa els reptes a superar. En primer lloc, la qüestió del fus horari, que hauríem d'estar al de Greenwich, estem amb el de Berlín. En segon lloc, la baixa productivitat i eficiència de les nostres organitzacions, com combatre això. I en tercer lloc, doncs, que som l'únic país al món que dina i sopa a dues hores més tard del que fa la resta del món. Per aconseguir superar aquests reptes, Mohedano planteja que serà necessari crear una comissió legislativa al Parlament, el diàleg entre els sindicats i la patronal i l'impuls per part del govern de mesures de promoció. Aquest mes toca posar el punt i final al curs acadèmic, però també és el moment en què molts estudiants han de plantejar-se el seu futur. Darrerament els graus formatius estan tenint molta demanda i exemple d'això n'és un de nou que oferirà el Pla Marcell a partir del curs vinent. L'Institut Pla Marcell oferirà per primer cop el cicle formatiu de grau superior d'integració social al curs vinent. Més de 60 alumnes han preinscrit al cicle, però només la meitat podrà accedir als estudis. Diverses de les sol·licituds que ha rebut el centre són d'alumnes ja universitaris, fet que ha sorprès la coordinació del cicle formatiu. Serà molt enriquidor perquè tindrem gent tant que venen d'un grau mitjà, com que han fet la prova d'accés al curs pont, gent que venen d'un batxillerat o gent que han començat altres carreres que no els ha agradat i gent que volen treballar. El cicle compta amb el valor afegit que s'oferirà en modalitat dual. Més enllà que l'alumnat estarà fent pràctiques retribuïdes, nosaltres donem molt valor a les pròpies pràctiques. Ja des de sempre, amb tot el seguiment de l'FCT a nivell de professorat, doncs hem fet un seguiment molt exhaustiu, hem fet moltes visites a les empreses, entitats, escoles que tenen estudiants en pràctiques d'altres cicles, i en el moment en què ens van oferir la possibilitat de fer el TIS, la integració en dual, doncs ho vam trobar com una oportunitat que nosaltres podíem satisfer de manera molt acurada. Des del Departament d'Ensenyament es pretén incrementar l'oferta dels cicles duals perquè en un futur un terç dels estudiants cursi aquest tipus d'estudis. Can Xurín compleix 70 anys aquest 2015. El negoci familiar de la família Clavell ha sobreviscut a molts canvis polítics, socials i econòmics al llarg de tot aquest temps. Hem parlat amb en Melcior, l'actual propietari, perquè fes balanç d'aquestes 7 dècades de vida d'un negoci familiar. Enguany, l'Hotel Xurín de Cardedeu celebra el seu 70 aniversari. L'any 1945, la família Clavell es va instal·lar a la fonda situada al costat de l'estació de trens. Originàriament, el negoci era una pensió que anys més tard i en motiu de les Olimpíades de Barcelona va aconseguir la seva primera estrella. Melcior Clavell és la segona generació que ha passat per la direcció de l'hotel. A dia d'avui ha aconseguit mantenir el negoci familiar, superant la crisi econòmica gràcies en gran part als ingressos que els proporciona el restaurant. El restaurant, bàsicament, ara és el que ens aporta més diners. L'hotel, a Cardedeu, és un lloc difícil per tindre un hotel de 3 estrelles, però l'ocupació ara ha tornat a pujar, que ha baixat molt per la crisi, i després també ens trobem que a la zona del Vallès s'han obert molts hotels de preu molt baix, o sigui, preus de batalla, de low cost. Llavors, nosaltres ens hem tingut d'emboldar, lògicament, en els preus d'ells. I el restaurant, gràcies a Déu, funciona molt bé, ens hem especialitzat en arrossos, i això ens tenen molt coneguts a tot arreu de Catalunya. A finals d'estiu, la família celebrarà l'aniversari de l'hotel amb un convit en agraïment als clients per tots els anys de fidelitat. Com que 100 anys no es fan cada dia, aquests últims mesos han estat farcits d'actes amb motiu del centenari de la Coral de Cardedeu. Després de recitals, exposicions i passejades musicals, aquest cap de setmana ha sigut el torn del concert. El campaner de Taüll i Missatango han estat les dues cançons escollides per la Coral de Cardedeu en el concert del seu centenari.
De fet, el campaner de Taüll va ser composada fa 25 anys per Josep Vila i Cassanyes amb motiu del 75è aniversari d'aquesta coral. Les veus del cor dirigit per Emilio de la Linde i Elisabet Pons de soprano van omplir l'església de Santa Maria les nits de divendres i dissabte. Aquests dos concerts posen el punt final a la celebració d'aquest segle de Cant Coral a Cardedeu. És una entitat molt viva, que és una entitat que ja comencem a rumiar a veure què farem l'any que ve, i per tant això és bo i hem d'anar mantenint que aquests 60 cantaires que som no poden baixar de número, perquè amb això es poden fer moltes coses, uns programes super macos, i hem de continuar, hem d'anar pels 200. Després de superar tots els actes per commemorar aquests 100 anys, la coral preveu tornar amb força a partir de setembre. Com cada any, a principis de juny, s'ha celebrat al centre de Cardedeu la Fira d'Art i Artesania, una fira organitzada per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Aquest diumenge s'ha celebrat a la Vila de Cardedeu la 20a edició de la Fira d'Art i Artesania. L'esdeveniment organitzat per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila acull cada any artistes i artesans cardedeuencs i també dels pobles del voltant. Els assistents han pogut veure al llarg de tot el dia diverses paradetes a les places de Sant Corneli, Flors de Maig i de l'Església. Penjolls, braçalets, barrets, pintures fetes a partir de tècniques diferents, així com també productes gastronòmics artesanals, com els típics borregos de Cardedeu, han estat alguns dels protagonistes de la jornada. Però la fira també ha estat una oportunitat de promocionar-se per a algunes entitats socials. És el cas de l'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui, una associació del Vallès Oriental que impulsa el projecte Vacances en Pau, en què promouen l'acollida de nens saharauis d'entre 8 i 12 anys durant les vacances d'estiu. Las familias no necesitan gaires requisits per poder col·laborar. Tener ilusión, querer, y luego pues cada familia se lo monta a la seva manera. Tampoco hay que tener tantos recursos para acoger un niño. Ellos lo necesitan mucho, porque allí en el Sáhara están a 50 y 60 grados y son niños muy pequeños, y luego hay que ponerles las vacunas. Ellos tienen la cartilla de la Seguridad Social. Tienen tarjeta sanitaria. Sí, la tarjeta sanitaria, y además se alimentan bien, que allí pues no se pueden alimentar demasiado bien, lo están pasando muy mal. La jornada ha comptat també amb un programa d'activitats musicals complementàries que ha començat a les 11:30 amb l'Escola de Música i Expressió Can Turri, i ha comptat amb l'Escola de Música Lluís Cullell i amb les veus del Casal per la tarda. La Fira d'Art i Artesania de Cardedeu és un dels esdeveniments més importants que organitza l'Associació de Veïns del Centre. Si escoltem atentament just abans d'anar a dormir, segurament sentirem el cant de diferents ocells. Sentir-los i aprendre a reconèixer-los va ser l'objectiu de la caminada nocturna que va organitzar el Museu Arxiu Tomàs Balvei. Això sembla un martell d'aquells de fira. Així sona una de les moltes espècies d'ocells que es poden trobar als vols de Cardedeu. L'ornitòleg Pau Garcia, conjuntament amb el Museu de Cardedeu, ha organitzat una caminata nocturna per poder observar i sentir els ocells de la nostra vila. El punt de sortida va ser el Museu de Cardedeu i més tard es van dirigir al bosc de Can Montells el passat divendres. Bueno, que un amic em va trucar per explicar-me això del tema aquest d'anar a veure i viure els ocells de nit, les coses que fan, com s'amaguen, això, i doncs, un tema que no havia tocat mai, m'interessava, i doncs he vingut fins aquí per veure-ho. I bueno, ja hem estat una estona aquí escoltant tots els tipus d'ocells amb els seus cants diferents, i doncs, hi havia el noi que ens anava explicant aquest ocell és tal, aquell és qual, i bueno, molt interessant, molt interessant. Aquesta caminata tenia dos objectius: apropar una mica més la fauna de les aus als habitants del poble i donar consells perquè aquests animals puguin continuar en el seu hàbitat natural. En un primer moment es van mostrar les aus del bosc des d'un llibre i a continuació va ser l'hora d'escoltar la màgia del seu cant dins del bosc.
Aquest diumenge, Ràdio Televisió Cardedeu ha fet 35 anys. Per commemorar-ho, aquesta vegada ens hem fixat en el fet que va ser la primera televisió a emetre íntegrament en català. Fa més de 3 dècades, doncs, que el català és la llengua vehiculada a través d'aquest mitjà de comunicació, i va ser-ho en els primers anys gràcies a l'emissora de Cardedeu i no de la televisió autonòmica. D'aquesta manera, durant uns anys, es va donar la circumstància que els veïns d'aquest municipi van ser els únics privilegiats de poder veure televisió en català a banda dels dos canals de televisió espanyola. La notícia clau de la setmana i de la jornada d'avui és, sens dubte, un mitjà i una gent. El mitjà, la televisió. La gent, un poble, Cardedeu. La notícia és, doncs, televisió, Cardedeu. I ho és perquè avui endeguem entre tots una etapa vital pel futur de la televisió. El mes de març de 1982, Ràdio Televisió Cardedeu començava les seves emissions regulars. Cal, doncs, treballar perquè la nostra televisió no sigui un dia de primavera com el d'avui, amb un cel ennuvolat i amb un xim-xim molt empipador, sinó que arribi a ser no tan sols un dia de primavera, sinó una contínua primavera d'un sol ben punyent, ara sí, pels segles dels segles. Havien hagut de passar 2 anys per superar entrebancs, sobretot legislatius i econòmics, per engegar la primera televisió local de Catalunya i de l'Estat. A l'assemblea de fundació de l'entitat, una de les bases que es van signar és que havia d'emetre íntegrament en català. La televisió és una eina que fa molt bonic, és molt maco, que porta molta feina i que no és un caprici. No ens ho hem agafat per passar l'estona ni per tenir un caprici. Pensem que realment pot aglutinar poble, pot fer-nos a tots més poble. És evident que si fèiem una cosa nova, havia de ser una cosa que no fos anormal. I la normalitat en aquest país, jo des de sempre ho he tingut clar, i molta gent, és que té una llengua pròpia, té una cultura pròpia i té una manera de fer pròpia. Naturalment era impensable fer televisió a Cardedeu en rus, perquè no era la llengua de Cardedeu, el rus, i el castellà tampoc. A més, era la llengua de l'adversari, no era només una altra llengua, no? Era la llengua de la imposició, era la llengua de la falta de respecte a la teva. I dius que realment el que s'està fent avui aquest vespre aquí és important. No solament és important, sinó que és absolutament nou i pot obrir, i pot ser, i pot quedar com una data important en la història de la comunicació al nostre país. Per tant, era una activitat més dintre la cosa troncal que era país, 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 gent, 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 normalitat, normalitat, normalitat. Això era a principis dels 80 i feia molt poc temps que havien començat a emetre en català ràdios locals. A principis dels anys 80 el panorama mediàtic a Catalunya, des del punt de vista de la llengua, era absolutament desolador. Hem de tenir en compte que no existia TV3, no existia Catalunya Ràdio, eren tot just un projecte polític que no se sabia si es duria a terme, i en televisió, només televisió espanyola feia unes poques hores a la setmana en català, i en ràdio el mateix. Ràdio 4 havia començat feia uns pocs anys a fer algunes hores en català. Per tant, era un panorama on el català era clarament residual, és a dir, era marginal, era un 2% o un 3% del contingut que podies veure o podies consumir a Catalunya. En aquella assemblea de fundació de Ràdio i Televisió Cardedeu hi van ser el pioner de la ràdio en català, Salvador Escamilla, el crític de televisió del diari Avui, Josep de Sumvila, i el lingüista Sebastià Serrano. Tractem de que l'ensenyament en català hi sigui cada vegada més, però després, quan arriba a Casona, s'asseu i aleshores li xuclen l'enteniment des de l'altra televisió, no aquesta. No m'esperava que l'any 80 la dita televisió estatal estigués en les condicions que està encara actualment, continuant sent una terrible eina de castellanització d'aquest país. Avui, a casa nostra, diríem que es pot viure perfectament en castellà i, en canvi, no es pot viure en català. Nosaltres hem de lograr que casa nostra es pugui viure en català. I la millor manera, crec, l'única manera per a que es pugui viure en català és que hi hagi una televisió en català. Cal posar-ho en context. El 1980 encara no hi havia llei de normalització lingüística a Catalunya. Quan la gent va començar a veure televisió en català, quan van sentir el JR parlar en català, la gent va dir, oh, tu, és que és molt important, perquè llavors la llengua passa a tenir també un estatus. En el moment en què apareix els mitjans de comunicació, diu, aquesta llengua ja serveix per la tele. Quan vaig anar a Cardedeu vaig pensar,
tu, em vaig quedar parat i vaig pensar, però això no creix per generació espontània. En aquest poble hi ha molta vida, en aquest poble hi ha un conjunt de persones, a vegades no és tot el poble, però sí hi ha un nucli que fa energia, llavors sí que és un nucli que el troba, que està a les sardanes, pot ser que estigui al futbol, que fa teatre, que comença a fer ràdio i que ara doncs està obert a la televisió. Vam sortir d'allà, jo vaig sortir animadíssim, vaig pensar, hòstia tu, anem bé, anem bé. La televisió pública no existeix, perquè la televisió pública a casa nostra és una televisió en contra nostra. La televisió és una televisió estatal i és una televisió opressora. Ah, hi havia molta gent que estava interessada per aquestes poques finestretes que hi havia obertes. I tothom pensava en com serà el dia que tinguem televisió i que tinguem una televisió. De fet, avui la tenim, en tenim unes quantes, una xarxa de televisions locals que fan una feina fantàstica, fantàstica, després tan fantàstica d'arribada a la major part de gent i de recollir molts materials de cultura popular que no ho fan tant les televisions més generalistes. Per això és tan important l'esclat i l'interès de la creació de la televisió de Cardedeu, que quan es va saber, doncs a tothom ens va entusiasmar. A Cardedeu, el 1982, era l'Associació de Pares de l'Escola qui va començar a plantejar implantar-hi el català. Així ho explicava a Ràdio Televisió Cardedeu Teresa Feliu, una de les professores de l'escola pública, i José Partido, el director. El que sí és lògic és que si el poble doncs, és majoritàriament parla català, l'escola reculli aquest vivó, no? Aleshores, l'important és el vehicle que s'utilitza per transmetre els continguts en els nens. Llavors, el més adient és utilitzar la llengua que utilitzem al carrer. Jo pediria que de llevarse a cabo se realice pues, de una forma muy lenta, por decirlo así, firme, que no haya fallos posibles, y por descontado que se lleve poco a poco y de común acuerdo, por descontado, entre Asociación de Padres, Corporación Municipal y, por supuesto, Claustro de Profesores. Que los padres de los alumnos tengan un informe detallado y claro de los pormenores de esta catalanización progresiva. Escolti, som de Televisió Cardedeu i li volíem preguntar a veure què n'opina, estem fent un reportatge sobre els ajuntaments democràtics. Vostè, què n'opina del nostre ajuntament? Hombre, yo opino que lo hacen bastante bien, porque las cosas están muy, muy complicadas y todo el mundo hace lo que puede. Vostè també viu aquí a Cardedeu i sap que hi ha un museu. Hi ha estat mai? Si me habla castellano te entenderé rápido y lo entendremos, es que no, si no lo me entiendo. Bueno. I els mitjans de comunicació també va costar normalitzar les emissions en català. Una de les primeres demandes que va haver des del nou Parlament de Catalunya, quan es va constituir el 1980, era intentar ampliar el contingut en català des de televisió espanyola, que es va aconseguir però amb moltes reticències sempre des de Madrid. De fet, una de les raons per les quals es va accelerar la creació de TV3 els primers anys de mandat del president Pujol va ser precisament perquè aquesta demanda de més continguts des de Televisió Espanyola no s'acabava de satisfer, no s'estava gaire content. Una cosa que vam tenir clara era aquesta, és a dir, no aniríem a omplir hores a base de fer pel·lícules, o les pel·lícules ja les fan els altres. Tot el que féssim només ho podíem fer nosaltres, ningú ens ho podia fer en nom nostre. Si nosaltres ens situem a l'escenari de 1980, que venim de 40 anys de dictadura franquista, de monopoli de la televisió espanyola, la possibilitat d'una televisió autonòmica catalana, governada des de Catalunya i feta en català, era una cosa gairebé revolucionària. Per tant, això va generar moltes resistències polítiques. La televisió espanyola, en aquell moment, recordo que tancava les emissions amb allò cierre o no sé què en deien, i sortia el rei. Ta-ta-ta-ta, el rei allà i deia buenas noches, no sé què, tot allò, no? I vam dir, bueno, nosaltres també tenim un rei a la televisió Cardedeu, que és el soci. Doncs cada dia un soci diferent despedirà el programa. Bona nit. Em dic Josep Arribas, com a televisió m'han demanat venir a deixar el programa, cosa que faig molt de gust, aunque crec que hi ha altres cares més maques per venir a despedir una emissió, però també penso que Televisió Cardedeu és una televisió de tots i per tots. O sigui, jo des d'aquí us invito a ajudar amb el que pugueu, ser socis o col·laborar de la manera que creieu més convenient. Bona nit a tothom.
No va ser fins al 1983 que TV3 va començar les seves emissions. L'anhel d'escolta català a la televisió quedava cobert a tot el territori, un privilegi que durant un temps havien pogut gaudir només uns veïns afortunats de Cardedeu, que van tenir, doncs, la primera televisió en català del món. Tan llisa com un mirall. Com us dèiem al principi de l'informatiu, avui a l'espai de l'entrevista ens acompanya la Núria Noguera, que és de l'entitat ISOM. Bona nit, Núria. Bona nit. Diumenge organitzeu la primera caminada inclusiva de Cardedeu. Sí, sí. Quin és l'objectiu d'aquesta caminada? Bueno, bàsicament l'objectiu és fer visible allò que tenim, però que no tenim en compte, no? Diferents col·lectius que existeixen a la nostra societat i que normalment no es tenen en compte, no? Aquest és el primer objectiu. Llavors també recalcar, no, que tots som diferents i que cadascú té les seves capacitats, tots. I també, doncs, bueno, una mica que tots ens necessitem, no? Que no som res sense els altres. Uh-huh. Que sols, no, moltes coses no les podem aconseguir, no? Per tant, és una caminada inclusiva, entenem que va dirigida a tots els públics. Exacte, a tothom que tingui ganes de passar un bon matí i fer una mica d'esport, no? Per compartir, per... Que ha estat bona conviure. Forma per això? Quin és el recorregut? A veure, són 6 quilòmetres. El recorregut se sortirà del Parc Pompeu Fabra, anirem cap a la Font dels Oms i fins a la Rotonda del Botànic i cap a Can Bordoi, i llavors de tornada. Són 6 quilòmetres, és un recorregut planer, adequat a tothom. Evidentment, doncs, qui necessiti ajuda, qui li costi pot tornar abans, però no es tracta ni de competir, ni de córrer, ni de ser el primer, ni... Heu tingut facilitats per organitzar-la? O? Sí, la veritat és que sí, l'Ajuntament s'hi ha afegit com a coorganitzador i ens ha posat totes les facilitats. I sí, sí. I amb altres organitzacions també heu pogut comptar-hi? Bueno, comptem amb la colla gegantera, que possiblement hi haurà un gegant que farà tots els 6 quilòmetres. Uh-huh. Aleshores també amb els trabucaires, que duran el tret de sortida, uh-huh, i el d'arribada. I bueno, de moment queda algun grup encara pendent de confirmar i així, però bueno. Déu-n'hi-do, doncs, sí. La primera marxa, la primera caminada, sí, inclusiva, sí, sí, compteu, sí, amb bastanta gent, uh-huh, que us ajuda. I llavors voluntaris, doncs, que hem buscat entre altres entitats, gent que coneixem, no, amics, que ens han dit, ai, si necessiteu alguna cosa, doncs, i s'hi han afegit. Des de l'entitat ISOM vau venir aquí el mes de gener, uh-huh, passat, i ens va explicar una mica com funcionava l'associació. Amb gairebé aquest mig any que ha passat, quin balanç en feu? Bueno, en fem un balanç positiu. La veritat és que un dels nostres principals objectius també és crear xarxa, no?, amb les diferents entitats, no només de Cardedeu, sinó de tota la zona. Per ara, entitats, doncs, que tenen els mateixos objectius que nosaltres, no?, que és, doncs, normalitzar la situació de la gent amb discapacitat psíquica o física i amb risc d'exclusió social. Però també la idea és que les entitats que no s'ho han plantejat mai i que no ho tenen com a principal objectiu puguin fer aquesta reflexió, no? Entitats, no sé, el futbol, la petanca, els CACs, el que sigui, doncs que no s'ho han plantejat mai i que potser poden acollir socis d'aquest tipus doncs per participar en les seves activitats, no? Perquè va vinculada la discapacitat amb el risc d'exclusió social? Ah, sí. Clar, si ets una persona amb una discapacitat, pots tenir risc d'exclusió social, clar. Si no hi ha inclusió, evidentment, si no es tenen en compte, si no, bueno, doncs es pensa que no hi són, hi ha molt desconeixement del tema, i això porta exclusió social, pot portar, sí. Uh-huh. Comentàvem abans el tema de les organitzacions, que heu comptat amb molta ajuda d'altres entitats. Uh-huh. Avui tenim aquí una peça de xocolata que vau fer, sí, durant els tallers que heu fet a Montserrat Montero. Justament ahir la vau unificar, no?, en un, uh-huh, acte que vau fer amb professors de tota la comarca. Sí, com Montserrat Montero cada any organitza una jornada formativa. L'any que ve fa els 50 anys, crec, de l'escola. I aquest any hem comptat amb una empresa que es diu Crece, que organitza formació per mestres. O sigui, era una formació orientada a diferents mestres de la zona, no? I n'hi havia, doncs, com uns 200, així, més o menys. I aleshores la conferenciant era la Laia Casas, que és una noia que es dedica a la intel·ligència emocional, i llavors ella parla del plaer de la xocolata i de que, a més, et reactiva el cervell, les neurones, tal, no?, la intel·ligència. I lligant-ho amb el tema, doncs clar, ho vam trobar interessant, no?
Y llavors, en un momento de la xerrada, ella ho fa molt pràctic. Doncs, en Josep va explicar com es podia tastar la xocolata als nois i noies que han estat fent els tallers de la transició a vida adulta, que són els grans de Montserrat Montero, són els nanos que després, l'any que ve, ja marxaran de l'escola i aniran en tallers ocupacionals o en centres especials de treball o el que sigui, no? Doncs aquests nanos són els que ens van ajudar a fer tot això, la xocolata. I llavors ells repartien xocolata embolicada, en Josep els explicava doncs, com han de tastar la xocolata, no? Una mica com aquell que va fer un tas de vins, que t'expliquen, te l'has de posar a la boca, l'has d'olorar així, les... bueno, doncs ell feia igual, no? I aleshores, doncs, bueno, va, clar, era diferent, perquè no és una xerrada pràctica i ja està, sinó que tens el plaer de tastar la xocolata, no? Que realment a qui li agrada, doncs, li fa molt plaer i està molt bé, i qui no li agrada, doncs no. però va ser bastant. I llavors van presentar, aquesta peça la va fer ell, la va fer en Josep Teixidor, que és el xocolater, el president de l'associació, i els nois i noies durant, hem fet 5 tallers, des de Setmana Santa fins ara, i han estat fent doncs, totes les boles, les estrelles, i això ho van estar enganxant. Hi havia una plataforma giratòria, estava d'esquena al públic, però ells anaven treballant mentre la Laia anava fent, i quan ho van tenir fet ho van girar i ho van presentar a tothom. Molt bé. A banda de l'escola de Montserrat Montero, també us heu associat amb altres entitats, no? Com per exemple els Vivers Belllloc. Sí, amb Viver del Belllloc ja vam començar per la Fira de Nadal, que és quan ens vam donar a conèixer al poble. Doncs tot el que vam vendre ho havíem fet amb els nois i noies de Viver del Belllloc, no? I gent de la pròpia associació, de la Junta, que una mica doncs, tampoc en tenim ni idea de fer xocolata, que realment l'únic que sap fer xocolata és el Josep. Ens tenim limitats. Tots estàvem en les mateixes condicions, no? I aleshores tots n'hem après. I això va ser molt enriquidor. Llavors, bueno, amb ells vam valorar doncs, que havia estat molt positiu, els nois i noies estaven molt engrescats i vam fer altres tallers i hem anat fent tallers doncs, fins ara. I els productes que fem els venem a la Païssa, perquè la Païssa ens ha cedit una part de l'obrador per poder-hi treballar, i a la Tavella. I de cara al futur, teniu previst associar-vos amb altres entitats per col·laborar plegats? Sí, bueno, la idea és associar-nos també amb APADIS, de les franqueses, que també bueno, hem parlat una mica. Ells tenen un restaurant que es diu El Gato Verde, una botiga de roba de segona mà, i volen obrir una botiga de xutxers. I llavors doncs, els hem explicat el projecte, els hi ha interessat, i a veure què sorgeix d'aquí, no? I de projectes més immediats que tingueu previstos? Bueno, ara el projecte, gran projecte, és el de diumenge, que és la passejada, que ens interessa doncs, això, que vingui molta gent. Clar, és el primer any, no sabem si vindrà poca, molta, no tenim ni idea, no? Però la gràcia és aquesta. Llavors, ara descansar, perquè la xocolata no es pot tocar aquesta època, i a partir del setembre doncs, ja en tornarem a parlar, no? Molt bé, doncs des d'aquí animem a tothom qui ho vulgui a participar de la caminada d'aquest diumenge. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Fins una altra. Vinga, adéu. Canviem de tema nosaltres i us parlem ara d'esports. I és que els aficionats blaugranes van viure dissabte un dia històric quan el Barça va aixecar la 5a Copa d'Europa de la seva història i va convertir-se en el primer equip en aconseguir 2 triplets. A Cardedeu, els bars i restaurants que matien el partit van omplir-se de culers, que van acabar la nit festejant la victòria pels carrers del poble. Carrers deserts i terrasses buides, en contrast amb els bars i restaurants que matien el partit ben plens. Aquest és l'aspecte de Cardedeu mentre jugava la final de la Lliga de Campions. Al local de la penya barcelonista, pocs però ben avinguts. Van començar a animar el seu equip abans i tot que comencés el partit, i ben fet que van fer perquè el primer gol blaugrana va arribar tot just al minut 3. Després, tot van ser nervis que cadascú portava com podia. Els seguidors blaugranes van patir, però també van tenir 2 moments més d'alegria. Amb el segon gol... i amb el tercer, ja en temps de descompte.
Al final, per això, va ser una nit de celebracions que van començar amb cava i que van allargar-se fins ben entrada la matinada pels carrers del poble. El que veureu a continuació són imatges que ens han cedit aficionats blaugranes de la penya barcelonista de Cardedeu que van viatjar a Berlín per veure la final de Champions. A les imatges s'hi pot veure com el sector blaugrana de l'estadi s'hi cantava l'himne. De fet, s'hi va veure una veritable festa des del xiulet inicial fins a l'últim segon del partit, fins i tot amb l'1-1. L'afició blaugrana no va deixar cantar i animar el seu equip. Després de la victòria, els seguidors culers encara seguien cantant l'himne mentre anaven a buscar el metro, molts amb la intenció de continuar la festa pel centre de Berlín. Alguns cardedeuencs han arribat tot just la matinada, van arribar tot just la matinada de diumenge a Cardedeu, després que els avions que els havien de tornar a Barcelona anessin en retard. Encarem ja la recta d'aquest Cardedeu informatiu. Abans, però, fem un repàs a les notícies més destacades d'aquest dijous 11 de juny. Aquest dimecres s'ha celebrat l'últim ple de l'actual mandat. Dissabte al migdia es constituirà el nou Ajuntament. El consistori comptarà amb 11 regidors nous. La Coral ha fet aquest cap de setmana els dos concerts del seu centenari a l'Església de Santa Maria. Aquests dos concerts posen el punt i final a l'agenda d'activitats per commemorar aquests 100 anys d'història. Radio Televisió Cardedeu fa 35 anys. Va ser la primera televisió del món en emetre íntegrament en català, abans fins i tot que TV3. Doncs nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou capítol de Batalletes dedicat a la celebració dels 10 anys de Televisió Cardedeu. Bona nit. Fins aviat.